No deixeu flors al meu traç, ni busqueu un últim pas. He trobat la meva via sense pressa, sense llàgrimes. Que el silenci em faci espurna i el record no porti armes. Només vull que el vent m'empenyi fins que el meu nom es desarma. No deixo res que pesi, ni promeses ni mirades. Només vull l'últim sospir d'una calma no pactada. I si algú em pensa algun dia, que ho faci sense paraules, sense altars ni velles fades, ni discursos ni posades, sense pena ni incertesa, sense espelmes apagades. I si el vent mou les paraules i confon els meus sentits, jo m'hi quedo ben despert entre dubtes i delits. Vull quedar-me aquí sense pressa ni destí, amb el cor obert, fent-me lloc dins d'aquest crit. No vull més soroll, ni disfresses ni neguits, només llum suau i la força dels matins. Les estrelles no fan nosa, són les ports qui fan el pes. I si m'hi perdo una estona, serà per tornar més sencer. He deixat tant el rellotge i la pressa d'encaixar. Ara busco dins dels dies un motiu per respirar.